Microsoft Dynamics 365 Business Central és l'eina completa per la gestió empresarial. Dissenyada per a petites i mitjanes empreses, optimitzi processos, prengui decisions més intel·ligents i acceleri el creixement. A Infrolot fem implantació de ERP, tant financera com per producció de l'empresa. També gestionem el servei de sistemes de xarxes, servidors i ciberseguretat. Infrolot és una companyia amb gairebé 40 anys d'experiència, amb seus a Olot i a Girona, per proporcionar solucions immediates a empreses de tota la demarcació. Infrolot patrocina el programa Ho diu tothom. Travesses. Som una empresa familiar que construïm habitatges a la comarca fa més de 40 anys. Les persones i el lloc on han de viure sempre han estat part important per nosaltres. Actualment, estem construint pisos al centre d'Olot i a la zona del Pla de Dalt. Ens trobaràs al capdamunt del Firal o a la web travesses.com. Travesses. Construïm il·lusions. Travesses patrocina el programa Ho diu tothom. Què tal? Com estan? Bona nit. La intel·ligència artificial ens canviarà la vida. No hi ha volta enrere i ens la canviarà tant en el que és el nostre dia a dia com el que també és la feina. Però clar, a partir d'aquí comencen a aparèixer moltes preguntes. Qui serem capaços de construir en això que en diem intel·ligència artificial? Li sabrem posar els límits? Quan és que sobrepassarem l'ètica i la moralitat de la intel·ligència artificial? Però encara més, serem capaços de que les persones o que algunes persones no utilitzin aquesta tecnologia per finalitats poc ètiques o per malvatats? Sense intel·ligència també ho fem. Aquest és un debat molt interessant que avui tractarem a fons d'una manera molt planera amb persones de primera línia. Però abans de començar, volem començar una mica animats i us volem ensenyar un mapa, que és aquest. No és ni un mapa físic, ni geogràfic, ni tampoc polític. El que esteu veient és un mapa interactiu en temps real dels ciberatacs que hi ha en aquest moment a tot el planeta. És un dels més populars, és el CapSky, i recorda fins i tot el Google Earth, però en lloc de mostrar ubicacions, són, això, atacs informàtics. Clar, si a dia d'avui les persones ja som capaços de fer aquesta guerra tecnològica amb les eines que tenim, amb la IA, què pot passar? Doncs bé, avui ens aproximem a la intel·ligència artificial. Un debat gens artificial i només per ments humanes. Benvinguts. Que farem amb diverses entrevistes, però també saben que tenim una taula d'experts, de persones que aniran intervenint al llarg del programa i que ens ajudaran a entendre, en aquest cas, tot l'entorn de la intel·ligència artificial. Albert Sabater, bona nit. L'Albert és professor de Sociologia Computacional a la UdG i director de la Càtedra d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya. Gisela Vaquero, bona nit. Bona nit. Què tal, com estàs? És la creadora de l'organització de dones i videojocs Women in Games i de la companyia de videojocs Jellywall. Toni Moreno, què tal? Bona nit. Bona nit. En Toni és enginyer i tècnic en electrònica per la UdG, va treballar a l'Institut La Garrotxa fins al 2015 i és formador en temes de robòtica didàctica des de fa també més de 15 anys. Àlex Torres, bona nit. Hola, bona nit. L'Àlex és expert en robòtica i visió artificial, és d'Olot i treballa al Centre Nacional d'Estudis Especials de França. I finalment saludem en Xavier López. Xavi, bona nit, gràcies per acompanyar-nos. Ell és de Ripoll, és informàtic, membre de Comerç Ripoll i de la UIER, la Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès. Bé, comencem amb l'entrevista amb una persona que té una llarga experiència en allò que té, que fa referència amb la informàtica, però també amb una visió transversal de la política. De fet, fins fa un any i un mes era vicepresident del govern, també conseller de Polítiques Digitals, i per tant té aquesta doble vessant tècnica des del món de l'empresa i també pública. Jordi Puigneró, bona nit, endavant, quan vulgui. Gràcies per acompanyar-nos. Com estem? Bona nit. I avui això de la intel·ligència artificial, no sé si s'escapa una mica de la política, tot i que la política a vegades és molt artificial, no?
Bueno, sóc enginyer informàtic, vull dir que la meva professió original, evidentment, doncs, és la que és, els meus estudis, i la política ha sigut una part de la meva vida important, i en aquests darrers, podríem dir, 5 anys, no? Doncs liderant les polítiques tecnològiques de la Generalitat, per mi ha estat un honor, i, en fi, ajudar el país, doncs, a avançar en aquest sentit. Vostè en sap de país, també coneix molts processos que han passat en el país, i el que estem afrontant, el de la intel·ligència artificial, és un procés que hem de viure com a societat, molt profund i intens. La pregunta és, estem preparats per afrontar-lo? Bé, miri, la humanitat i actualment la societat, no? Si us hi fixeu, encara tenim emocions, no? Les emocions dels humans, no? Són emocions que provenen del, podríem dir, del paleolític, no? Les institucions que tenim són medievals i, en canvi, tenim unes tecnologies que semblen que les hagin fet els déus, no? Això, evidentment, és un còctel explosiu que s'ha de gestionar. I és evident que tota tecnologia que hem vist al llarg dels darrers, podríem dir, doncs, 1000 anys, no?, que ha anat evolucionant, doncs s'ha hagut de gestionar, de governar, de regular, perquè la tecnologia per si mateixa no té ànima, no? O no té ideologia, però sí que en mans de les persones, doncs, pot ser utilitzada pel bé o utilitzada pel mal, no? Un ganivet mateix, doncs, pot servir per coses molt útils, però també pot servir per matar una persona, o un cotxe, no? Veiem encara avui en dia, les carreteres moren molta gent, doncs, amb accidents de trànsit, i no hem prohibit els cotxes. Què hem fet? Ha estat, evidentment, regular aquest espai de mobilitat, fent que la gent es posi el cinturó, fent també, evidentment, doncs, que les carreteres siguin més segures, fent que els cotxes siguin més segurs, fent que els cotxes no contaminin. Per tant, en certa manera, aquesta nova tecnologia, ara tots ens meravella que això pot ser que, evidentment, doncs, pot ser un canvi molt, molt important a la societat, però no serà més que el que hem viscut fins ara amb altres tecnologies, al meu entendre. Evidentment, sota l'aparença de que sempre hem tingut els humans, no, la por que hi hagi algú més intel·ligent que nosaltres. I, per tant, potser aquest reflex sociològic de por que això pot significar, doncs, el que ens fa, diguéssim, doncs, estar més amatents. Per tant, juguem amb un avantatge. Ja sabem que, amb tota probabilitat, algú utilitzarà la intel·ligència artificial per fer mal. Segur que passarà. I el que hem de tenir són mecanismes per poder regular i penalitzar, evidentment, aquelles persones, perquè al final, insisteixo, aquesta tecnologia, doncs, en mans d'algunes persones pot ser, evidentment, nociva, no? Però, en canvi, en mans d'altres pot fer molt bé, en temes de medicina, en temes de mobilitat, en qualsevol assumpte de la nostra vida, no? Vostè és autor del llibre El cinquè poder, la república digital a les teves mans. M'ho posa molt fàcil, quan parlem de república, hi ha moltes repúbliques que no han deixat caminar. Què vols dir? O sigui, exactament? Bé, que la república digital tampoc la van deixar avançar. Ah, val. Bueno, jo sempre he dit que aquest nou món digital que està venint és imparable en tots els àmbits. Igual que vam fer, la revolució industrial va ser imparable, i aquells països que la van voler, per dir-ho així, o no la van fer, o ho van veure com una amenaça, i van preferir continuar sent societats, no?, anclades, doncs, en una societat agrícola, no?, doncs, després ho van pagar, no?, perquè, en el fons, la revolució industrial avui, si l'analitzem del que ha significat, doncs, ens ha portat progrés, llocs de feina, ha portat també alguns inconvenients que hem hagut d'anar gestionant, i aquesta nova revolució digital, doncs, també ens afecta a tots els àmbits. Ha afectat fins ara en temes potser més personals en l'àmbit de la comunicació, ha afectat també el món del treball, està, diguéssim, doncs, transformant també la indústria, està transformant els serveis, i també transformarà i està transformant la forma com tenim de fer política i la democràcia. I, per tant, quan parlàvem en aquest llibre, no?, del concepte d'aquesta nova república digital, l'únic que intentava explicar és que els estats, com els hem entès fins ara, que són estats que, insisteixo, provenen d'èpoques, en fi, alguns medievals, altres potser més recents, doncs segurament pensem massa com han sigut els estats fins ara i no pensem gaire com seran els estats en el segle XXI i en el futur. Per tant, com ens governarem en el segle XXI i quin paper tindran aquestes eines, que segur que el tindran. I, per tant, una república digital, una intel·ligència artificial en una república, en un estat, com podria ser Catalunya, com ens canviaria i com el podríem utilitzar? És a dir, què ens permetria fer? Bé, en primer lloc, jo crec que estem davant, en aquests moments, ho estem veient com en el món estan
evolucionant per mi dos models de societat, no? Per una banda hem tingut, no, el model, podríem dir, només americà, no, on hem vist com fins ara, doncs, els que han governat, no, la tecnologia i les dades, no, dels ciutadans i en general de la ciutat han sigut les grans corporacions, no? Les grans corporacions han posat a les mans una sèrie d'aplicacions i amb aquestes dades i aquesta tecnologia, doncs, evidentment, nosaltres ens han intentat, o ens intenten cada dia, no, vendre coses i per tant, comerciar amb les nostres dades. I ha sigut un model, no, que hem vist aquests darrers, podríem dir, 50 anys, no, que ha evolucionat. El problema que tenim és que a l'altre cantó del món hi ha un altre model, per mi, el model xinès, on hem vist que qui governa la tecnologia i les dades és l'Estat. I, home, per mi això té una component encara més perillosa, no? Al final, mira, el model americà ens intenta vendre coses, no? Però l'altre té com, per dir-ho així, o és un model que pot arribar a allò que George Orwell deia del gran germà, no? Del control de la societat. La manipulació total. La manipulació total, no? O, com a mínim, en mans de molts pocs, no? Perquè, en fi, fake news hi ha hagut sempre al llarg de la història de la humanitat. No és perquè ara hi hagi tecnologia, ara senzillament tots podem fer fake news. Abans les fake news els feien només uns quants. Per tant, quin és el model que jo reivindico? Jo reivindico un model en el qual, i pot ser el model europeu, on la tecnologia i les dades que les governin siguin els ciutadans, o sigui que els ciutadans estiguin més empoderats. I per tant, donem més poder als ciutadans. I la tecnologia això ho permet. Senzillament es tracta de voluntat política i lideratge per poder-ho tirar endavant, no? I aquí hi ha una tecnologia que, evidentment, pot ser un contrapès també a la intel·ligència artificial, que és el tema del blockchain, que pot permetre, no, empoderar millor, els nostres ciutadans amb aquest tipus d'eines i garantir molt més el que és la preservació, de la privacitat, la protecció de l'individu enfront d'altres poders, no? El poder de l'Estat o el poder de les grans corporacions. I crec que aquest serà el millor del món i les regles de joc i el mapa amb el qual hem de mirar de conviure en els propers anys. Aquí a Catalunya hem set testimonis d'un moment històric tecnològic. No sé si estarà d'acord amb mi. 1 d'octubre del 2017, amb tots els entrebancs haguts i per haver, en un moment donat del dia se'ns diu que es pot fer una votació a través del cens universal i que, per tant, no cal que anem a introduir la butlleta en el lloc de sempre, de la manera de sempre. Vostè hi era en aquell moment. A veure, el vot electrònic no és cap secret, eh? Fa temps que existeix, senzillament no hi ha prou maduresa política per implantar-lo. Però sembla que costa Déu i ajuda, no? Que ens el deixin aplicar. Per tant, perquè hi ha com una espècie de desconfiança que pugui haver-hi un frau massiu, no? Però això és com tota la vida. Crec que fins que no ens acostumem a utilitzar aquestes eines d'una forma natural i normal, amb tots els controls que això requereix, perquè també hi ha frau en les eleccions físiques. Vull dir, també passa que hi ha... En fi, contínuament hi ha eleccions on s'impugnen col·legis, s'impugnen meses i no per això posem en qüestió. Per tant, al final el vot digital és una eina, eh? És una eina. Volguer prohibir el vot digital, al final l'1 d'octubre el que va ser un procés d'empoderament ciutadà en el qual, doncs, un estat va intentar impedir una votació pels mètodes físics, que s'utilitzen evidentment la policia, les porres i tancant col·legis, i no va saber interpretar que avui hi ha altres mecanismes per poder empoderar els ciutadans per poder exercir aquest vot, no? I el cens digital universal, doncs, ho va permetre, perquè en definitiva feia inútil que tanquessis un col·legi perquè podries votar des d'un altre col·legi i això era gràcies, diguéssim, a aquesta eina, no? Per tant, la tecnologia, fixeu-vos en aquest cas, no? Va ser aliada, no? de la democràcia o de l'empoderament ciutadà, no? I per això dic que la tecnologia són oportunitats i reptes i senzillament el que hem de mirar és que siguin i s'utilitzin en el bé comú i no només per, en fi, generar estats de control sobre la ciutadania, sinó per empoderar la ciutadania. Abans parlava de quina manera la intel·ligència artificial, la tecnologia, pot beneficiar un país, com pot beneficiar Catalunya. Fora del nostre abast, a l'exterior de la Terra, i orbita, si em permet la metàfora, una filla seva, que és l'Aina, l'Enxereta, perdó, que és la primera intel·ligència artificial que interactua en català. Un projecte... L'hem barrejat. T'has barrejat l'Enxereta i amb l'Aina. És un projecte que arrenca el 2024, que ha d'arribar fins al... De l'Aina, vols dir, eh? De l'Aina, des del 2000 fins al 2024, amb l'objectiu de...
Mira, en un moment determinat, des del govern vam estar veient que en aquest nou món digital el català tenia algunes dificultats, des de la perspectiva de que no hi havia o no hi havia la capacitat, no, de que les grans corporacions incorporessin el català, no, doncs en els seus dispositius, més enllà de que en els telèfons mòbils el puguis configurar, però si no en eines més sofisticades, no? I més enllà d'intentar continuar a convèncer les grans corporacions, que això ja ho fem diàriament, el que vam decidir va ser posar-los-hi fàcil. I vam dir, escolta, quin és el problema? El problema és que no hi ha un corpus, per tant, una intel·ligència artificial que aprengui l'idioma i, per tant, tingui la capacitat amb molta facilitat que pugui ser incorporat després aquest corpus o utilitzat per les corporacions, no? Per tal que no tinguin cap excusa per utilitzar el català, doncs és el que vam fer. Va ser crear, doncs, una, amb el supercomputador, amb el Mare Nostrum, amb un procés d'entrenament i utilitzant també, evidentment, l'ajut de la ciutadania, doncs entrenar aquesta intel·ligència artificial a comprendre i entendre la llengua catalana des de moltes vessants. Primer li vam donar a Aina, li vam posar Aina en honor a Aina Moll. Aina Moll era va ser la primera directora general de Política Lingüística de la Generalitat. Aina també, a més, AI, no? Artificial Intelligence, doncs ens permetia jugar amb quadrava, aquesta... Quadrava tot. Quadrava tot. I... Li vam donar, què li vam donar a Aina? Doncs li vam donar, primer, que es llegís doncs, tota l'enciclopèdia catalana. Li vam donar, precisament, molta informació i dades que produeix TV3, Catalunya Ràdio i mitjans de comunicació, per tal de que entrenar-la en l'ús del llenguatge. I finalment també vam demanar a la ciutadania, doncs, que fes de parella lingüística a l'Aina cada dia amb una aplicació que permetia, doncs, en fi, llegir frases perquè així Aina es anés entrenant. Per tant, hem fet un procés d'entrenament d'una intel·ligència artificial utilitzant el supercomputador per tenir un corpus en català, en aquest cas, que permeti, doncs, ser utilitzat, aprofitat, per qualsevol empresa, corporació o institució, per tal de que la intel·ligència artificial també parli i entengui el català. Sap que aquest és un programa que s'emet tant per Ràdio Olot, Ràdio Ripoll, Olot Televisió i Televisió del Ripollès. El director de continguts de Televisió del Ripollès, Jordi Altesa, li vol traslladar una pregunta, l'escoltem. Avui parlarem d'intel·ligència artificial i podem sumar altres paraules, en aquests conceptes dels avenços tecnològics on Catalunya, òbviament, ha d'intentar jugar a primera divisió. Blockchain 4.0 són paraules que se'n van parlant, però la realitat del país també és la dificultat que té molta de la nostra gent quan o no té caixer automàtic o només té un caixer automàtic per fer determinats tràmits. O pagesos que es queixen de que a vegades sembla que en lloc que l'administració treballa per ells, ells treballen per l'administració amb tota la paperassa telemàtica que han de fer. La pregunta, d'alguna manera, és com podem fer que el país avanci però la seva gent no se'n quedi enrere. Aquesta sempre és una assignatura pendent, perquè la tecnologia avança per tots i ens hi porta a tothom, però llavors apareixen les mancances. És un procés que ja l'hem viscut i ha passat sempre. Ara, potser la diferència és que ara va més ràpid. I, per tant, un dels objectius que ha de tenir qualsevol govern, institució, i en definitiva la societat, és evidentment treballar perquè ningú quedi enrere. Però és evident que enrere no tornarem. O sigui, poso un exemple. Si ara algú digués, escolta, aquí a Ripoll o a Olot, és igual, un dels dos municipis, hem de tornar a anar amb carro pel carrer. Oi que algú diria, home... Això no toca. Ja no estem en aquesta fase, no? Anem amb cotxe, o el que hem de fer és que els cotxes siguin més, en fi, més no contaminin, siguin més segurs. Bé, una miqueta amb el tema dels caixers automàtics, faig servir el mateix exemple. La tendència que portem és que el diner físic, no sé si desapareixerà, però vagi a menys. De fet, ja ara cada vegada més s'utilitza, diguéssim, en rara ocasió, no? Cada cop costa més que la gent tingui diner físic a les seves butxaques. I, en canvi, tenim, diguéssim, altres instruments per pagar, per comprar, l'efecte és el mateix, no? Hem de mirar de recuperar caixers amb el que això implica de costos i etcètera. Home, potser el que hauríem de fer és invertir aquests diners en lloc de... costa molt, tot el procés de distribució de diner físic és molt costós. Ja no només les furgonetes que l'han de transportar, sinó després també el comptatge, el frau que hi ha, etc. Home, potser que aquests diners que invertiríem en posar caixers, no?, per servir a una part petita de la població que ja encara, diguéssim, es resisteix, potser que els invertim a formar aquesta gent a saber utilitzar, doncs, els dispositius o altres eines
per poder, diguéssim, doncs, obtenir el mateix servei. No? I, per tant, això és per mi mirar que la gent no quedi enrere. Volguer, diguéssim, fer allargar una agonia d'una situació que sabem que no perdurarà en el futur, potser és malbaratar recursos. Quan aquests recursos els hauríem d'invertir, i tothom està preparat per utilitzar el mòbil per pagar, només que, evidentment, hi posem tots plegats, no? Recursos per fer-ho. No? La meva mare té 80 i pico d'anys i utilitza el WhatsApp. Mm-hmm. Si sap utilitzar el WhatsApp, també pot utilitzar el mòbil per pagar, no? Crec jo, vaja, es tracta senzillament que li ensenyem. I que, en fi, jo crec que quan pensem en aquestes... És molt fàcil, no?, apel·lar, evidentment, a gent gran que té dificultats i que... I no hem de tornar, diguéssim, als que és molt fàcil fer aquesta política. El que hem de fer capaços és de fer una política que permeti a aquesta gent s'integri en el procés que estem vivint, que és que no tornarà enrere, no tornarem als carros. Estem parlant d'intel·ligència artificial, sí. Ho lligarem la política. Avui, si tinguéssim un botonet per apretar i saber què passarà amb aquest pacte de legislatura a Madrid, segur que molts ho voldríem fer per dir bueno, com acabaran aquestes negociacions. Vostè ve de la política, és polític, ha treballat pel país i segur que és una branca que no deixarà mai de la seva vida. Avui aquí ens pot dir alguna cosa de com estan les negociacions entre Junts i el PSOE? Mira, és que ara m'ha vingut al cap una frase que ha dit un dels grans savis de la intel·ligència artificial a Catalunya, potser el que més en sap, que és el Ramon López de Mantaras, que treballa al CSIC. Ell sempre diu que... Ho dic per la preocupació que ara hi ha per la intel·ligència artificial, no? Que sembla que tothom n'estigui preocupat. No? Ell sempre diu, i ell no és un expert, diu, home, diu, jo em preocupa més, més que la intel·ligència artificial, em preocupa més l'estupidesa humana. Ho dic també perquè... en fi, jo no sé què faria una intel·ligència artificial davant d'una investidura com aquesta. Però, al final, qui fa la política són els humans, i som les persones. I els humans què faran? I, per tant, no m'atreveixo a dir quin serà el pronòstic de la investidura. El que sí que puc dir és que, i ara ja parlaré, diguéssim, en clau més de Junts per Catalunya, és evident que amb l'estat espanyol i especialment amb el govern del PSOE, doncs... hem de mirar, d'entendre que si no es cobra per avançat, no? I per tant, com que no hi ha una situació de confiança mútua en aquests moments, no? Per tot el que ha passat aquests anys, quan tu no tens confiança en una altra persona, quan no hi ha confiança entre dues parts, no? Entre una empresa i un proveïdor, doncs, evidentment, s'han de posar garanties, no? Perquè si no és impossible poder fer transaccions. I per tant, estem en la fase de posar aquestes garanties. I les garanties vol dir que, en fi, necessitem proves d'aquelles fefaents, no? De que van en sèrio i, per tant, de que hi compliran. I, per tant, per saber si compliran, han de primer complir abans. Per exemple, el català? Per exemple, el català a Europa, és una de les coses que es va posar sobre la taula. Sense voler-nos allargant aquesta qüestió. Sí, i que encara el més calent és a l'aigüera. Uh-huh. Llavors, clar, si aquest és un tema que es donava per fet i resulta que ara estem veient que hi ha més dificultats de les previstes, com sabem que després de la investidura no hi haurà, diguéssim, una política de mans caigudes amb el català a Europa, no? Per tant, home, si abans de la investidura no hi ha el català a Europa aprovat, jo crec que hi haurà serioses dificultats perquè puguem tenir aquesta confiança per poder avançar en altres temes. I, per tant, espero que es posin les piles en aquest sentit. Una pregunta que crec que es pot respondre amb un sí o un no. S'acaba el món amb el PSOE? Si el pacte amb el PSOE... El problema és l'estat espanyol. Sempre diem que el problema que té el PSOE és que presideix un govern, però l'estat és una altra cosa. Llavors, fins que l'estat no entengui que Catalunya és una nació, que tenim dret a existir, que volem preservar la nostra identitat, que parlem una llengua que ha de ser, evidentment, protegida, que com fan totes les nacions del món, fins que Espanya, l'estat, no entengui això, doncs és difícil que, en fi, puguem... i per tant això no ho incorporin, no? Com un element del que ells per ells entenen com ha de ser Espanya, doncs és evident que nosaltres tenim un altre camí, que és el de marxar d'aquest estat. Jordi Bosanó, fem una pausa i després reemprenem amb intel·ligència artificial, si vol també en política, no hi ha cap problema, però crec que avui ha vingut per una altra qüestió amb les persones que ens estaven escoltant. Res, 2 minuts i tornem de seguida. Fins ara.
Benet, avui ja ho diu tothom, estem parlant de la intel·ligència artificial, que per molts ens pot semblar que tot això queda molt lluny, però ja fa temps que ha arribat, i ha arribat per quedar-se, i si ens han escoltat la primera part amb l'entrevista amb en Jordi Puigneró, ha quedat molt clar. Ara incorporem les 5 persones que ens acompanyen a la taula perquè tenim uns minuts per crear aquesta conversa interessant entre els perfils que avui hem convidat i l'exconseller de la Generalitat. Qui vol començar? Senyor Moreno, endavant. Mira, jo quan estava parlant de bueno, les feines que hi haurà, no que desapareixeran o que canviaran i tot això, volia comentar. Un tipus de feines que fa la gent i que satisfà molt a les persones són feines creatives, no? Darrerament se sent a parlar amb la intel·ligència artificial generativa que aquestes feines la pot fer la intel·ligència artificial. La pregunta és és la següent, no? Hi hauran, creus des del punt de vista professional teu, que hi hauran feines creatives diferents de les que hi ha ara a partir d'utilitzar la intel·ligència artificial? Vol dir, hi hauran persones creatives tot i haver la intel·ligència artificial? Bé, el debat sobre la feina és un debat que ja des de l'època dels ludites, no? Podríem diguéssim, veure que hi ha hagut una por per part dels humans de perdre la feina cada cop que hi ha hagut un avenç tecnològic. No? Quan van sortir els tractors, la gent que treballava al camp doncs va haver d'anar a les fàbriques a produir tractors. No? I així s'ha anat tota l'evolució. És igual, podríem fer-ne posar multitud d'exemples. No? Sempre hem cregut, no?, que hi hauria alguns tipus de feines, les més creatives, que això mai ho podrien fer les màquines, per dir-ho així. No? Jo no sé si hem arribat en aquesta fase. No? El que sí crec és que, de la mateixa manera que si... Perquè per veure el futur, en fi, ningú té una bola de cristall. El que sí que podem és aprendre del passat, que és el que ha passat fins ara. Si entenem que aquesta és una tecnologia més, evidentment, que canviarà moltes coses, com han sigut moltes, i hem vist que les que hem tingut abans, per tant, parlant una miqueta de l'experiència, no han modificat, per dir-ho així, no?, l'espectre laboral, des de la perspectiva que avui doncs, no tenim uns índexs d'atur del 200%, sinó que els índexs d'atur s'han anat, diguéssim, en fi, mantenint en uns certs percentatges, no? Malgrat que han anat introduint noves tecnologies que han transformat els llocs de feina. Doncs jo el que sí que vull dir és que, malgrat que hi haurà, evidentment, algunes intel·ligències artificials que produiran alguns continguts que ens poden semblar que són creatius i intel·ligents, no? Avui encara estem en una fase on la intel·ligència artificial, el concepte intel·ligent, no? No sé si li podem otorgar encara. El que sí que tenim és que és una intel·ligència que té habilitats que ens semblen intel·ligents. O sigui, que per dir-ho així, si analitzéssim si té sentit comú, no?, una intel·ligència artificial actual, doncs potser veuríem que encara no. No sé si això, en quant de temps, podrem continuar sostenint aquest argument, no? Però en tot cas, sí que és evident que, en fi, ara mateix no podem encara afirmar, i en tot cas aquí hi ha gent més experta que jo en aquest sentit, no?, que dona aparença d'intel·ligència, evidentment, que dona aparença de creativitat, evidentment, que realment ho és, bueno, no ho sabem encara. Els demano que intentem ser el màxim de breus i concisos amb les preguntes i respostes. Gisela. Sí, jo tinc una pregunta que va molt enllaçada amb el tema educatiu, sobre el tema de l'educació, perquè vaig estar mostrant sobre la IA generativa a gent gran i el que em van dir va ser és que ara els nens que estaran creixent doncs es tornaran tontos, no? Perquè com que ja ho tindran tot fet, no faran res perquè ja ho tindran tot fet. Creus que hi ha una forma de regular-ho? Creus que hi ha una forma... Creus que, primer, jo no crec que es tornin tontos ni molt menys, simplement que evolucionarem com hem anat evolucionant. Però creus que s'hi pot fer alguna cosa perquè no utilitzin massa aquesta IA? A veure, això dels avis i els pares dient que els que pugen, això també ho fem nosaltres amb els fills, vull dir que ens pensem que cada generació que ve per darrere són més tontos que nosaltres, no? I no és veritat. I, per tant, crec que més enllà de l'anècdota, és evident que ells hauran de conviure amb aquestes tecnologies, com també doncs, els nostres pares van haver de conviure. Escolta, la meva àvia em deia que pel seu poble, Balsareny, passava un cotxe a la setmana, no? I després, doncs, evidentment, hi trigava per anar a Barcelona i això eren excursions de 2 o 3 dies per anar a Barcelona. Per tant, les coses canvien. Per tant, això formarà part de la nostra realitat i la intel·ligència artificial també. Fixeu-vos de l'impacte per això com això. Si ara donaré unes xifres que potser no són ben bé exactes, però més o menys perquè entengueu el que vull dir.
Em sembla que eren Twitter, Netflix i Spotify, van trigar un any a fer 1 milió d'usuaris. ChatGPT va trigar una setmana. És evident que jo que estic utilitzant, perquè en fi, amb el meu temps lliure programo encara i faig aplicacions, ara he tingut una mica més de temps des que vaig sortir de la Generalitat i per tant he dissenyat una petita aplicació personal, però que aquesta aplicació, si jo l'hagués fet fa 10 anys enrere, quan programava amb Java en aquell moment, hagués trigat en fer-la 2 anys i hauria hagut de tenir un programador de base de dades, un d'interfície d'usuari i un programador, diguéssim, de programació, no? I hagués trigat 2 anys a fer-la. Jo, amb ChatGPT, he trigat 3 mesos. Per què? Perquè ChatGPT ha sigut el meu manobre programador, per dir-ho així. O sigui, jo he fet d'arquitecte i ChatGPT m'ha anat... Jo anava dient el que anava volent i jo també anava, evidentment, supervisant perquè no ho fa tot bé. Què vull dir amb això? Que les eines, al final, el que hem de fer és que els nostres nanos entenguin que... el que els ajudarà, o sigui, el que reemplaçarà les feines que facin els nanos o la gent en el futur, no? No serà la intel·ligència artificial, sinó serà la gent que sàpiga utilitzar la intel·ligència artificial. Per tant, jo crec que sí que els hem d'ensenyar a utilitzar aquestes eines, perquè les utilitzaran pel seu dia a dia en molts àmbits. Llavors, no voler ensenyar-los això per por a que no sàpiguen fer res, doncs l'únic que els estem fent serà, jo crec, coartant la seva capacitat de ser competents en el mercat laboral del futur. Per tant, ho trobo un contrasentit. Igual que fa anys enrere, a ningú se li acudiria, escolta, va haver un moment que la gent li ensenyàvem a picar màquina, no? Quan encara s'escrivia, diguéssim, a mà, no? O en cal·ligrafia. Doncs són habilitats, són, diguéssim, capacitats que jo crec que, en fi, jo crec que sí que s'han d'ensenyar, evidentment. Albert. Jo expressava un agraïment i una pregunta. L'agraïment és, òbviament, el conseller Puigneró és corresponsable de que hi hagi un observatori d'ètic i intel·ligència artificial de Catalunya. Per tant, d'entrada, expressar que ha estat i és una prioritat del govern de la Generalitat que hi hagin sistemes d'intel·ligència artificial de tot tipus, automatització de criteris, de predicció, de percepció, però que siguin responsables també en el seu ús. De fet, els sistemes d'intel·ligència artificial no tenen moral. Som nosaltres els que hem d'acabar tenint i prenent decisions sobre això. I per tant, el primer punt és agraïment, perquè demostra que des de la Generalitat i particularment des del punt de vista de la Conselleria, des del Departament de Polítiques Digitals, van apostar molt fort en això. I això és molt important per qualsevol país. La pregunta, més específicament, és... estem davant d'una situació en la qual, en aquest moment, de fet, al Regne Unit hi ha una conferència mundial sobre sistemes d'intel·ligència artificial i extinció, d'acord? Però bé, molta gent es preocupa, potser de manera errònia, ho diria, no? Es preocupa més per la fi del món que no per els problemes quotidians que ens poden resultar, doncs, fins i tot més propers, no? I la meva pregunta per vostè, conseller, és... de què ens hem de preocupar? De la fi del món o dels problemes més quotidians? Els problemes quotidians, absolutament. Crec que, en fi, aquestes teories de l'apocalipsis ja les hem viscut en cada moment de la història, en cada tecnologia, no? Podríem parlar de l'energia nuclear, no? Per posar un exemple, no? Com ens havíem d'extingir perquè ens tirarien tots bombes nuclears uns als altres. Per tant, jo crec que sí que hem de fer més èmfasi en el dia a dia i de com aquestes eines, mal utilitzades o utilitzades amb mala intencionalitat, no? Doncs, evidentment, poden produir un mal a la societat. I aquí sí que és on hem d'entrar, evidentment. No? No només amb molta educació, amb molta cultura, amb projectes d'ètica al voltant de la intel·ligència artificial, evidentment, i això ho hem de fer a les institucions, però tampoc hem de poder posar allò que diuen portes al camp o intentar, diguéssim, entrar en elements de prohibició, no? D'una tecnologia que ens ha d'ajudar en moltes coses, no? Per tant, en fi, totalment d'acord. I sobretot hem de preservar, per mi, una qüestió molt important, no? Que és com els individus, com la societat, no? Ens protegim d'altres poders que tenen major capacitat que nosaltres. No? Per tant, com empoderem a la ciutadania perquè tinguin eines d'intel·ligència artificial, de blockchain, per protegir-se davant d'aquestes pràctiques, a vegades abusives, per part no només de grans corporacions, sinó també dels propis estats. A vegades algú diu, no, escolta, és que estic molt preocupat perquè Google té les meves dades.
Bueno, molt bé, sí, sí. Google potser farà amb les teves dades, et voldrà intentar, diguéssim, posar-te anuncis i vendre't coses. Això, evidentment, ho hem de mirar de regular, no? Però és molt més perillós quan un estat utilitza aquesta informació per minoritzar la dissidència política o per, en fi, anar contra certes comunitats, no? O per utilitzar-ho en àmbit de guerra de forma fraudulenta, no? Per tant, clar que hem de també empoderar, per mi, el secret està en que aquestes eines les tinguem tothom. No només uns quants i no només, diguéssim, els que tenen més capacitat per tenir-les, sinó que tots tinguem la capacitat de poder utilitzar, i per això requereix molta formació, molta educació. Per tant, estic absolutament en contra de determinats postulats de no hem de protegir els nostres nens o protegir no sé qui perquè no utilitzin aquest tipus d'eines perquè seran tontos. O al contrari, jo crec que el que els hem de fer és empoderar i, evidentment, a darrere, amb molta ètica, cultura, formació del que significa per mi l'esperit de la llibertat, no? En aquest sentit, no? Àlex Torres? Sí, seguint potser amb el tema aquest de fer eines que siguin accessibles a tothom, jo voldria preguntar, eina que no n'havia sentit a parlar abans, què és el que permet de fer i ha sigut incorporat alguns dels, d'algunes de les intel·ligències artificials més conegudes, ha sigut utilitzat per alguna cosa, i què fa exactament? És només una base de dades o realment un agent conversacional al que ens puguem adreçar directament? A veure, AINA és un projecte conjunt que vam fer el govern de Catalunya amb el supercomputador per crear una xarxa, per entrenar una xarxa neuronal, no? No sóc un expert del tema, per anar al fons de la qüestió, però en definitiva, intenta ser, va més enllà, intenta ser un corpus que pugui ser aprofitat per qualsevol assistent, diguéssim, de veu, també per entendre el llenguatge, perquè al final els llenguatges tenen les seves particularitats i s'han d'entrenar, no? Per tant, el que va ser un projecte d'entrenament, no? En fi, per una part amb persones, per l'altra part també doncs, amb material en llengua catalana, per tant de veu com de texta, per entrenar, diguéssim, el que era no només la gramàtica, sinó la semàntica i també en fi, tots els àmbits lingüístics de la llengua catalana. I aquest corpus, no? Està a disposició de qualsevol, no? I ha sigut demanat una mica justament per... Clar, el projecte el vam iniciar i jo ja després ja me'l vaig iniciar, en fi, vaig estar treballant-hi durant 2 anys. Després, quan vam sortir, s'acabava tot el projecte d'entrenament i ara el tema és que fos incorporat i utilitzat per grans empreses. Em consta que ara hem vist, per exemple, que hi ha algunes corporacions que comencen ja a utilitzar el català. Vull creure que aquest corpus ha sigut útil per a aquestes empreses, no? En tot cas, faré l'averiguació si jo he estat, diguéssim, utilitzat o no en aquest sentit, no? Xevi López. Bona nit. Aviam, se n'ha parlat d'ètica, se n'ha parlat d'aplicacions que pot tenir tot això, però potser algú que pot ser molt interessant també és saber com es pot fer arribar aquesta IA als estrats més baixos d'empreses, per exemple, i que la gent hi confia en la seva utilització del dia a dia, que de vegades és aquesta penetració el que acaba fent que una tecnologia acabi tirant endavant o no. Les grans empreses ho tenen claríssim, aquestes van endavant i la potència creixerà exponencialment els propers anys. Però, com deien d'alguna banda, el tema de formació és molt important i que hi creguem. Què poden fer els governs alhora per poder fer que això penetri i que realment s'utilitzi? El primer és lideratge. O sigui, jo vaig tenir la sort de que, almenys els anys que em va tocar a mi, vaig tenir tota l'autonomia per poder treballar i impulsar tots els camps, diguéssim, de l'àmbit tecnològic, perquè no només estem parlant d'intel·ligència artificial, estem parlant també de temes tan bàsics com desplegament de fibra òptica 5G, l'impuls del blockchain a Catalunya, o sigui, tota una sèrie de tecnologies que, evidentment, tindran una afectació a la nostra ciutat en els propers anys i, vaja, només cal veure-ho, no? Per tant, cal molt lideratge polític, perquè al final les institucions són les que tenen capacitat per poder fer projectes d'aquest abast, en molts camps que arribin a tothom. Una de les coses que a mi em sap greu de l'actual govern de la Generalitat és que van eliminar aquesta conselleria i la van disgregar en diversos departaments, amb la qual cosa, això no vol dir que no es puguin continuar fent accions en aquest sentit, no? Però clar, no hi ha, diguéssim, una punta de llança, per dir-ho així, que s'assegui a la taula rodona del govern de la Generalitat, que defensi aquest àmbit com un conjunt d'una forma, evidentment, transversal, no?
Per tant, cal lideratge polític, cal també, evidentment, tenir una actitud proactiva en aquest sentit, intentant no deixar-se portar per aquestes teories catastrofistes, no?, del que això significa, perquè l'únic que fa és això, generar pors i frenar, diguéssim, aquest, perquè al final el món va cap aquí. Llavors, sempre hem dit que Catalunya ha volgut ser vanguardista i ho hem estat al llarg de la nostra història, no? Hem sigut els primers que vam posar el primer tren, no?, els primers que vam fer la primera autopista, els primers que... Ara, això en la revolució industrial. Ara, en la revolució digital, no volem ser els primers, volem que ho siguin altres. Vaja, això no, per mi no va amb el tarannà català. Per tant, crec que hem de fer un esforç per entendre que en aquests moments hi ha dues grans revolucions al món, podríem dir, i això ho diu també, o dues grans transformacions, Nacions Unides ho diu en tots els seus informes. Una és la transformació ecològica, per dir-ho així, o verda, i l'altra és la transformació digital. I per tant hem de fer una aposta clara des de qualsevol àmbit, empresarial. Avui no es fa res, cap producte, cap iniciativa que no, per una banda, no sigui més sostenible, o faci més sostenible que ja feies, i sigui més digital. Perquè la digitalització porta l'eficiència en aquell camp i la millora del servei. Per tant, aquest és el que jo espero de qualsevol institució o empresa que posi al capdamunt de les seves polítiques aquestes dues corrents, no?, per dir-ho així. Jordi Puigneró, li agraïm que avui ens hagi volgut acompanyar, començar el debat sobre la intel·ligència artificial, que crec que ens ha posat diferents punts sobre les lleis, que ara continuarem. Gràcies, que vagi molt bé. Nosaltres. Bona nit. Quan parlem d'intel·ligència artificial, també ens hem de preguntar quina serà la necessitat que tindran o que ja tenen algunes empreses i com afrontaran aquest repte global. Parlem amb Marc Artigas, que és l'administrador i el director tècnic de la companyia Infrolot. Senyor Artigas, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Bé, molt bé. La primera pregunta que li faig és l'òbvia. Quines són les consultes, i si se'n fan moltes, des del món empresarial cap a vostès, en tot allò que té a veure amb la IA? Hi ha molta informació relativa amb aquest tema i realment sí, ens arriba moltes necessitats que tenen les empreses. Per la nostra part, doncs, dir que ens dediquem principalment a la implementació d'ERPs, són programes de gestió empresarial, i per tant, doncs, moltes de les consultes que ens arriben són relacionades, doncs, amb el programa que instal·lem, no? Fem altres feines, no?, però la majoria ve per aquí. L'ERP que instal·lem nosaltres és de Microsoft, i com podeu saber, doncs, Microsoft ha desenvolupat una intel·ligència artificial que, sota el nom de Copilot. Aquesta intel·ligència, doncs, ja és per si sola potent, no? I ara, en l'actualitat, doncs, tots sabem que hi ha una competència molt important entre les grans corporacions, Google, OpenAI i Microsoft. Per tant, el salt serà molt, molt més gran els propers mesos o propers anys. Les empreses, què ens demanen? Més concretant temes concrets o exemples que ens poden arribar a nosaltres. El que necessiten són, sobretot, estadístiques o capacitat de treure informació de les dades que tenen del dia a dia. Sí. Si aconsegueixen, doncs, creuar aquestes dades i obtenir una informació molt fiable, segur que poden prendre millors decisions, que és el que caps de departament, gerents, tot això és bàsic perquè el negoci funcioni bé. I altres exemples també podria donar a nivell més de producció, doncs, a nivell de fàbrica, doncs, capacitat de màquines i poder planificar bé les feines. Molt bé. Marc Artigas, gràcies per aquesta primera introducció en el món empresarial. Segur que tenen moltes preguntes. En tot cas, es poden dirigir sempre a vosaltres, perquè, diguem, cada empresa és un món. Gràcies, que vagi molt bé. Bona nit. Fins molt aviat. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. També ens hem volgut preguntar com viurà el nostre sector, el del periodisme, la intel·ligència artificial. I aquí diuen que les màquines ens substituiran els redactors, la qual cosa fa una mica de por. Igual d'aquí 4 dies, en lloc de tenir aquesta persona presentant-lo, ho diu tothom, hi ha un robot que ho podrà fer tot. Anem cap a la redacció d'Olot Televisió. Joel Tallant, endavant, bona nit. En aquesta redacció que veieu hi treballa la Sílvia, en Gerard, la Natàlia, en Guillem, en Pere, l'Aniol i en Roger.
Són 7 professionals que cada dia treballen per portar-vos tota la informació més rigorosa, la informació més contrastada i més professional. 7 ànimes, 7 cervells, 7 persones amb criteri. La pregunta és, davant del desenvolupament de la intel·ligència artificial, quin futur espera a redaccions com aquesta? Doncs si no s'atura, la resposta és ben senzilla. El futur serà aquest. I la pregunta és ben clara. Aquest és el periodisme del futur? Aquest és el periodisme que volem? Són motius per la reflexió i són motius per plantejar-s'ho seriosament. Molt bé, m'has deixat parat, molt catastròfic, no? És a dir, si veure una redacció en aquesta situació, això ho podríem traslladar a molts llocs. Breument, perquè de seguida anem cap a Califòrnia per parlar amb l'Anna Navarro, digueu-me, arribarem a trobar-nos una situació com aquesta a les empreses? Ja potser no de buidatge total de persones i, en canvi, sí de robots? Això ho veurem algun dia, Gisela? A veure, no es pot saber en claredat, però és molt probable que sí que hi hagi una petita reducció. Oh, gràcies. Jo tenia una esperança que em diguessis que no, encara. Vale, d'acord, però... doncs no hi haurà cap tipus... No. Podria ser. No, sigue'm sincera, sigue'm sincera. Jo, sincerament, jo crec que sí que hi haurà una petita reducció, però això no significa que hi hagi menys personal, sinó que canviaran les necessitats, sinó que hi haurà d'haver una supervisió. Hi haurà segurament la mateixa gent, només que estaran fent altres coses més difícils de fer per una màquina. És a dir, que el que és fàcil ho deixarem fer les màquines, no? Que ens treguin la feina feixuga i la resta ho farem nosaltres. Esteu d'acord amb això, Xevi? Sí. Evidentment, és una cosa que les màquines ens poden començar a substituir en certes àrees, però això dependrà molt de nosaltres, de que siguem millors que elles. Que siguem millors que elles? Sí, perquè evidentment hi ha periodisme i periodisme. Hi ha OK Diario i hi ha altres coses. Per tant, evidentment, si tots som OK Diario, està clar que ens podran substituir les màquines. Molt bé. Toni. Doncs jo crec que l'objectiu de viure la vida, deixa'm dir, poder fer transcorre per la vida de forma agradable, gaudint de lo que ens dona la natura i tot plegant, no? I, per tant, sí, gràcies a la intel·ligència artificial o la robòtica són capaços de determinades coses, fer-los-hi fer i nosaltres continuant gaudint de la vida, estaria molt i molt bé, però això depèn de com es tracti tot el tema aquest. Albert? A veure, li atribuïm unes capacitats a la intel·ligència artificial, si voleu, a les màquines que no tenen. Per tant, l'escenari de convivència és molt més probable que el de substitució. A veure, no hi ha màquines que actualment tinguin capacitat crítica, d'abstracció, o de resoldre problemes complexos del punt de vista de les relacions humanes. Per tant, sempre plana aquesta por, és normal, sempre ha passat, entre altres coses, però és molt difícil que hi hagi una substitució i no pas una convivència, especialment en els propers anys. Molt bé. Catalunya, ho parlàvem amb en Jordi Puigneró, és un referent en tecnologia a nivell mundial i hi ha moltes multinacionals que tenen l'ull posat en casa nostra. Sense anar més lluny, aquesta setmana teníem notícies d'ampliacions de plantilla d'empreses d'informàtica de gran envergadura. Parlem ara amb una persona que és olotina, que coneix molt bé el sector, és empresària, es diu Ana Navarro, i l'any 2020 va ser escollida la dona més influent del món en l'àmbit de la tecnologia per la revista Analytics Insight. L'Anna ens atén des dels Estats Units, des de Silicon Valley. Anna, bona nit des de Catalunya, bon dia cap a Califòrnia. No sé si ens escolta l'Anna Navarro. Anna, què tal, com estàs? Crec que no ens escolta l'Anna Navarro. Anem a veure si ho solucionem. No sabeu si vosaltres sabeu què hi passa a Silicon Valley? Perquè sempre ens han dit que allà això de la intel·ligència artificial porta uns anys d'avançada. Albert, tu que ja estàs més avançat amb això? Sí, Silicon Valley porta uns anys avançats en moltes coses, no? Sobretot des del punt de vista de la estadística interpolativa i extrapolativa, o dit d'altra manera, de tot allò que té a veure amb la intel·ligència artificial, que actualment està molt relacionada amb això que és generar textos, vídeos, sons, etc. Però hi ha un precedent que és molt més de hardware, no? Que és, no és tant de pensar en com farem aquests sistemes d'intel·ligència artificial, sinó quin tipus de hardware farem servir, no? I aquí, evidentment, la batalla entre Microsoft i Apple en el seu moment doncs, ja va ser molt notori i és precisament
un tema, una batalla californiana. Toni? Bé, no, doncs jo diria que, bueno, Silicon Valley, hi ha una cosa que explicava en Jordi, que forma part d'Estats Units. Estats Units, els propietaris de les dades són les empreses i, per exemple, com deien, Microsoft o OpenAI són empreses d'Estats Units que poden gaudir de totes aquestes dades per fer grans coses. No és tan fàcil, potser, aquí a Europa, que les dades estan com molt protegides i són propietat de les persones. Per tant, bueno, jo crec que Silicon Valley, i en concret les empreses que hi ha allà, gràcies una mica doncs, a l'estructura que tenen, doncs, sí que tenen molt a veure amb l'avanç de la intel·ligència artificial. Tornem a recuperar aquesta videotrucada cap als Estats Units. Anna Navarro, bona nit des de Catalunya, bon dia, Califòrnia. Hola, bona nit i bon dia. Què tal? Com estàs? Molt bé, gràcies. Anna, estava fent una pregunta aquí a la taula que possiblement tu ens puguis ampliar una miqueta més. Sempre se'ns ha dit que Silicon Valley i Califòrnia, això de la intel·ligència artificial, fa molts anys que s'hi està treballant i que si sapiguéssim el que s'està fent, potser ens espantaríem. Tu que hi ets cada dia, ens en pots donar fe d'aquesta realitat o no? Sí, sí que és veritat que fa molts anys que es fa servir i coses que, per exemple, que fem servir avui en dia com el Google Translate, no? Les traduccions que ara ja es poden fer en qualsevol idioma, ja fa anys, no?, que es pot fer. Això són coses que fa potser 20 anys que les estem treballant i la gent no es dona compte que això és intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial és aprendre de tot el contingut que està en línia i després el modifiques per fer aplicacions concretes, no? Sí. Això és un exemple, sí. Anna, les dades personals i la intel·ligència artificial són dos conceptes que no es poden dissociar? Bé, no, perquè, per exemple, plataformes, no?, com el Facebook o com la nostra, no?, el Procore, on estem treballant, evidentment, la intel·ligència artificial el que et fa, el que t'ajuda és en veure quantes persones han fet un projecte en específic, no? Per exemple, jo treballo en el món de la construcció i quan ve un client i ens demana a veure si els podem ajudar a fer un aeroport a la Índia o al Japó on fos, sempre agafem la intel·ligència artificial per dir, a veure, quants aeroports hem fet al Procore, no? N'hem fet 400. Doncs, abans, imagina't que tot això ho haguéssim hagut de fer manualment, no? Ara fas la pregunta a dins de la nostra plataforma, a dins de les nostres bases de dades, que és on estan totes les bases de dades, preguntem quants aeroports hem fet per donar consells a l'equip que vol fer un aeroport, no? Evidentment, no donarem les dades personals de qui portava el projecte, de qui era l'arquitecte, de qui va ser l'enginyer civil o d'infraestructura, però sí podem explicar que si has d'anar, si comences a fer un aeroport nou, aquestes 10 coses les has de pensar, no? I això la intel·ligència artificial et pot fer el resum molt i molt ràpid, no? Que abans serien persones i persones estudiant a veure quina resposta donarien, no? Doncs la intel·ligència artificial no és més que un estudi molt ràpid de les dades que tens administrades i guardades per poder donar una resposta a una consulta molt i molt ràpidament. Ens fa molta por aquesta convivència entre màquines i persones. És un pànic de dir, clar, les màquines seran controlables o no seran controlables, fins al punt que algunes vegades algú es planteja si ha d'haver-hi una contraintel·ligència artificial a la intel·ligència artificial. Però, en tot cas, aquest equilibri és possible entre aquestes dues parts, el que és... Bé, és el que s'està intentant, no? De que les, per exemple, jo pugui explicar, ja hem fet 300 aeroports i així és com hauria de fer el següent aeroport, però donar les dades privades o personals de qui ha estat l'equip i de si varen passar certes coses quan es feia l'aeroport, tot això no es comparteix. O sigui, és una mica també a dins de les empreses la cura que tenen, l'ètica que tenen, les lleis que tenen amb els departaments d'advocats de què es pot explicar i què no es pot explicar. Vull dir, això són molt les empreses que han d'anar amb moltíssima cura i han de tenir unes lleis molt i molt fortes a dins. Per exemple, per això, a dins de les empreses,
passem hores i hores i hores explicant què es pot compartir i què no es pot compartir de les dades, no? Però la intel·ligència artificial, la majoria de les vegades, no va de les dades personals, va d'aprendre què ha passat en un projecte més específic o com no tornar a fer les coses o com fer les tasques molt més ràpides. No va de si... Clar, però el que passa, Anna, és que tots sabem que la tecnologia molts cops s'utilitza per finalitats molt poc ètiques, no? O per fer maldats. És veritat, sí. I sabem, a més sabem, que això passarà, perquè algú ho farà servir amb aquesta idea, no? Clar, aquest és el perill, no?, de que això se'ns descontroli d'alguna forma. Bé, ja està descontrolat, no?, perquè estan robant, estan atacant a bancs i estan atacant a mitjans socials i coses d'aquestes, no? Això s'ha vist amb Twitter o amb X, no?, X, que ara es diu, que ja et donen els anuncis que vols veure de coses que has mirat abans. Però això ja fa tants anys que passa, no? Potser la gent no es donava compte de que... Això és antic, ja. Sí. Sí. Ara és més massificat, exacte, no? Ara ens en donem compte perquè forma part del nostre ecosistema diari, eh? Anna Navarro, ens acompanyen diferents persones aquí al nostre entorn. Toni Moreno, crec que et vol fer alguna pregunta. Bones, Anna. Hola. Mira, encantat de poder-te preguntar. Aquest any passat vaig estar per aquí, per casa teva, per aquí, per el Silicon Valley, per Califòrnia, i vaig veure que hi havia molts de cotxes intel·ligents, amb potencial d'intel·ligència. Llavors hem sentit que ja hi ha cotxes que són totalment autònoms, m'agradaria haver-ho vist. Ens podries explicar ara com està aquest tema de la intel·ligència artificial de la conducció aquí a Silicon Valley, que em sembla que aneu molt bé? Bé, anem molt bé. I a les proves, no? Ara potser fa 2 mesos que a San Francisco ja han passat la llei de que el Waymo, que és el cotxe que està desenvolupant Google, llavors hi ha un altre cotxe que ara mateix no m'està sortint el nom, però ja van sols. Aquests cotxes ja van sols, no? I potser els 2-3 últims anys aquests cotxes ja els veies, no?, que anaven... O bé sols, jo darrere hi havia sentat una persona i veies unes càmeres a sobre dels cotxes enormes, que aquestes càmeres ara ja són molt més petites i aquests cotxes ara ja fan de taxis, no? I tu pots demanar un Waymo per anar del punt A al punt B. Això ja existeix i és legal. És legal a dins de la ciutat de San Francisco, no és legal a altres ciutats, però les proves ja s'estan fent, no? I, per exemple, jo sé que Waymo, que l'equip és majoritàriament aquí al Silicon Valley, ja estan mirant a veure si entraran a Texas o estan fent altres proves, no? Això és una realitat i la gent els agafa i és tot, funciona tot per càmeres, no? Funciona tot per càmeres, que les càmeres envien la informació. Va començar tot això amb el Google Maps, no? És tota una evolució de la tecnologia que es va desenvolupar fa 10 o 15 anys i es va millorant, perquè aquí al Silicon tot és la innovació. I tot va molt ràpid. Albert Sabater. Hola, bon vespre, Anna. Encantat de conèixer-te. Només ens coneixem per xarxes, que en diuen. Una de les preguntes que em ve al cap quan parlem amb gent que esteu ubicats físicament a Silicon Valley i treballeu directament amb les persones que estan allà, sempre ens fan pensar sobre quins són els principis ètics que són predominants actualment, no? Tradicionalment, de fet, abans parlàvem de dues companyies com Microsoft i Apple que tenien els criteris de seguretat i no maleficiència com molt importants, no? I el de responsabilitat. Però m'agradaria saber si ara, i des del teu punt de vista, principis tan importants com el de la sostenibilitat, i especialment la sostenibilitat ambiental i social, i aquí hi ha l'aspecte dels grans centres de dades, però també els milions de persones que estan etiquetant perquè aquests sistemes d'intel·ligència artificial funcionin, com es veu des de Silicon Valley el fet de que comencin a preocupar i moltíssim aquests dos principis? O, si voleu, el de sostenibilitat associat a la part més social i a la part més ambiental. La sostenibilitat, jo, per exemple, vaig estar 12 anys al Meetup, no? I ja era un tema molt i molt important. Va començar, per exemple, que els edificis, no?
Jo me'n recordo ara fa 20 anys que va venir un senyor a vendre'ns ja que els vasos i els plats i les forquilles i tot ja tenia que ser biodegradable, no? Va començar amb coses així, llavors els edificis els certificaven de zona de bona energia i tot això. No ho sé. Sé que Europa, perquè parlo en conferències aquí als Estats Units, especialment del món de la construcció, que és potser el tema que el món de la construcció produeix molta pol·lució, no? Jo crec que Europa es viu i es té moltíssima més por que del món de la sostenibilitat. Aquí ara les empreses han de produir cada any un document, no?, que es diu ESG, de responsabilitat social. Ara, per exemple, ha passat una llei la setmana passada que cada empresa que facturi més d'un bilió de dòlars, que sembla que són 1.000 milions d'euros, ha de reportar, no? Ha de tenir un document d'aquests, explicar com seran responsables socialment, i un dels temes és la sostenibilitat. No sé, és molt complicat. Aquí, per exemple, veus, no?, molts cotxes, els Teslas, ara ja vas a la carretera i ja la majoria dels cotxes són elèctrics i Teslas, i ja estan passant moltíssimes lleis en el món dels automòbils, no? Les cases, per exemple, a Califòrnia, ara ja no et pots fer una casa si no tens plaques solars a casa, a sobre del teulat, no? Jo a casa meva ara fa mig any ja vam posar les plaques solars. No sé, és la gent... Està clar que ens haurem d'anar acostumant i habituant a molts canvis, que ens vindran molt ràpid, sobretot en aquest concepte que ara parlàvem. I no ens allarguem amb el tema del vehicle, perquè d'aquí un moment entrevistarem una persona que fabrica vehicles sostenibles, microvehicles que van per les ciutats, i quedareu parats. Anna Navarro, també una abraçada molt i molt forta cap a Califòrnia. Gràcies, com sempre, per dedicar-nos aquests minuts. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Fins molt aviat. Bé, en tot moment parlem dels pros i dels contres de la intel·ligència artificial. Doncs bé, ens hem atrevit a fer com una mena de llistat per veure alguns dels pros i alguns dels contres que pot tenir la IA. Comencem pels pros, doncs anem a veure aquesta primera llista dels pros que pot tenir aquest tipus d'intel·ligència. En aquesta columna hi hem posat, doncs, en primer lloc, el canvi climàtic. La IA podria ser un gran aliat per resoldre aquest repte global, sempre que hi hagi, això sí, una col·laboració i cooperació entre els estats, que sembla que ara per ara és el més complicat. La IA també té molts beneficis a resoldre amb problemes energètics, de desalinització d'aigua, alimentaris... Però els experts també apunten que l'èxit d'aquesta tecnologia recau en el fet que sigui utilitzada pel bé comú i no únicament per beneficis de creixement. Una tecnologia que permetria que els robots desenvolupin feines que siguin més repetitives, rutinàries, d'optimització de processos, alhora que redueixin també els errors provocats, en aquest cas, per les limitacions humanes. Què més permet? Doncs que l'anàlisi i l'explotació de dades que ens arriben dels processos de producció es puguin fer en temps real, per tant, més velocitat en l'anàlisi de dades. També que no és només que s'incrementi la productivitat a nivell de maquinària, sinó que també millori la qualitat de la feina. Aquests serien alguns dels pros. També hi hem trobat alguns contres i aquest és el llistat. Hi ha un evident risc que pot ser pels mals usos que se'n puguin fer. I, per exemple, també amb el que és la carrera armamentística. Aquest podria ser un dels primers contres. També els experts apunten que Internet i el consentiment de les dades evoluciona molt ràpidament i afegeixen que en aquest moment ha de canviar la identitat o la capacitat emocional de l'ésser humà per evitar que aquests riscos siguin majors. En el terreny de les dades personals també caldrà ser molt precís, perquè cada vegada que utilitzem una app, els riscos estan allà on utilitzem els sistemes d'intel·ligència artificial. També existeixen en aquest moment. En allò que té a veure amb la intel·ligència artificial en els llocs de treball, la IA pot contribuir en reduir els llocs de treball en sectors menys formats, per tant, tenir un efecte negatiu en els treballs menys remunerats. La conseqüència seria una polarització d'ingressos i un atur massiu. Un altre punt en contra és la falta de transparència, i en aquest cas és extremadament important. Les dades poden estar plagades d'errors o mal filtrades, i el verdader problema és la falta de visibilitat. I la IA també pot contribuir a la desinformació a partir de vídeos reals i a la manipulació de les paraules. I això no cal que arribi aquesta intel·ligència, perquè ja ho estem vivint en aquest moment. Volem parlar d'un vehicle
que és totalment sostenible, no sé, companys, si tenim a punt ja aquesta videoconferència, amb e-miles, que és un projecte de vehicle que s'està construint aquí a Catalunya, de petites dimensions, i que es pot conduir unes edats molt tempranes. En parlem amb en Mike Hastewell. Mike, què tal? Com estàs? Hola, bona tarda. Com esteu? Molt bé. Moltes gràcies per convidar-me a aquest programa. Al contrari, gràcies a tu per atendre'ns. Fa un moment parlàvem amb Anna Navarro des de Califòrnia, des de Silicon Valley, com tot això de la intel·ligència artificial pot canviar el món de l'automoció. Si em permets, Mike, ensenyarem primer de tot la fotografia del cotxe que vosaltres heu dissenyat aquí a Catalunya, a Barcelona. És aquest, és aquest utilitari, que a més en Mike ens ho explicarà amb molt més detalls. És extensiu, és a dir, es pot fer més gran, s'obre per la part davantera. Bé, Mike, explica'm-ho tu, perquè si no et deixaré sense paraules. No, no, tranquil, tranquil. Jo no l'estic veient ara mateix en pantalla. T'he enviat un vídeo, també explicatiu, no sé si l'has pogut rebre. El tenim, el tenim. El teniu, vale, d'acord. Doncs aquí explica, doncs, en resum, una mica les particularitats d'aquest. Aviam, és un microvehicle, és un microcotxe, d'acord? No és un cotxe, diguem, convencional, com el que fem servir a diari per anar a la feina o anar de vacances, sinó que és un vehicle que té una sèrie de restriccions respecte al cotxe que tots coneixem. Què vol dir un microcotxe? Doncs un microcotxe té limitades les velocitats i els pesos. Hi ha dues categories, hi ha l'L6 i l'L7. A l'L6 anirà a 45 km per hora i portarà dues persones. Suposo que ja han començat a veure pels carrers un vehicle que està fabricant Citroën, bueno, el Brux Stellantis, que és l'AMI, i aquest va a 45 per hora, o el Microlino. Després hi ha el que és el vehicle pesat, que és fins a 450 quilos, 90 per hora, i aquí sí que poden portar quatre persones. El de dos places, sempre quan no passi de 8 quilowatts, pot ser sense permís de conduir i amb 16 anys. Quan ja parlem de quatre places i 450 quilos en 8, ja parlem de carnet de conduir, diguem, convencional, el que tenim per un cotxe normal. I la particularitat d'aquest vehicle és que hem aconseguit, doncs, en el segle XXI, patentar un cotxe. Vull dir, això, patentar un cotxe com fa més de 120 anys que ja existeixen, doncs sembla una mica curiós. Però com veieu aquí les imatges, doncs, que el que esteu veient és un model que es va fer fa dos anys, es va presentar al Mies van der Rohe, que ensenyava una mica totes les funcionalitats que nosaltres perseguíem, que era, doncs, òbviament, el que tu molt bé has dit, un vehicle sostenible, perquè està fabricat amb impressió 3D, tot el que són els panells exteriors i interiors està fet amb impressió 3D, que és una tecnologia que està avançant a una velocitat estratosfèrica. Cada vegada és més ràpid i més econòmic fabricar peces amb impressió 3D, a diferència de fer motllos i matrius, que són molt costoses i obliguen a fer grans volums i grans tirades. I la modificació de les peces amb impressió 3D és immediata, molt més ràpida. Mike, tu que ets un visionari de la tecnologia des de fa molts anys i que fa molts anys que t'hi dediques i que, a més a més, tenim la sort que ens ho has importat cap a Catalunya. Deixa'm que et faci una pregunta que és molt òbvia, és a dir, algun dia veurem l'e-miles moure's amb intel·ligència artificial, és a dir, solet? Sí, sí, aviam. Sí. De fet, ja a Califòrnia, ja que parles doncs, amb gent que estan allà, hi ha diverses empreses que ho estan fent anar i amb, diguem, amb recorreguts més o menys preconcebuts, però el tema no està amb la tecnologia, que existeix des de ja fa molt de temps. El problema és un tema legal i jurídic. Tots sabeu que si un vehicle no, diguem, no pilotat té un accident, qui paga? Qui és el causant del mal? El fabricant del cotxe, el que ha acceptat, diguem, aquesta tecnologia? Aquí està el problema. És a dir, el problema està al tema legal. És el que fa que els vehicles a dia d'avui podrien ser autònoms amb intel·ligència artificial, però hi ha un problema de possibles accidents, que de fet ja n'hi ha hagut a Califòrnia. Tesla i altres fabricants, doncs hi ha hagut ensurts de diferent tipus. I això és el que comporta un problema. És un problema legal, purament i exclusivament legal. Mike Hastewell, gràcies per aquests minuts, per acompanyar-nos, per explicar-nos aquesta tecnologia de mobilitat que esteu dissenyant, que esteu implementant i que això continua molt bon ritme. Us desitgem tota la sort del món. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Una abraçada. Fins molt aviat. A reveure. Adéu. En Mike, i us ho trasllado a vosaltres, ens feia una reflexió molt interessant, no? Que al final acaba en quins límits acabem posant nosaltres amb el que és la intel·ligència artificial, no? Si es produeix un accident amb un vehicle que no està conduït per una persona, qui té la culpa?
Clar, això és molt complicat en aquest moment jurídicament de respondre. Fins i tot l'expert no ho té clar. Però jo em refereixo que totes aquestes preguntes ens les hem de fer algun moment, sí, a mesura que la tecnologia ens l'anem trobant. Lògicament, en aquest moment no hi ha un marc jurídic que ens ho digui, en aquest moment a Espanya concretament. Però sí que, evidentment, s'ha d'avançar en aquest terme perquè la intel·ligència no només serà, diguem-ne, artificial, sinó que arribarà a les coses reals com els cotxes, els quals ens conduiran. Sí, bueno, jo crec una cosa, no? I és que ara aquí al nostre país simplement està prohibit. I, per tant, no hi ha la possibilitat de fer-ho. No, sí. No és que hi fa gràcia, simplement està prohibit. Però, en canvi, tots tenim els nostres vehicles, sistemes, diguem, intel·ligents o semi-intel·ligents, que ens ajuden amb les seguretats a la conducció. I jo crec que tothom ho valorem. Tothom ens hem trobat que, ui, no he frenat, però ha frenat el cotxe. Ens podem haver trobat, no? Per tant, bueno, jo tampoc veig tan clar que, ja sé que és una mica, sembla una mica bèstia, però que no veig tan clar que perquè sigui totalment automàtic ho hagi de fer pitjor que les persones. Els humans no és que no ho faci pitjor, el que passa que si hi ha un accident com plantejava, qui és el responsable? Sí, però jo crec que hi haurà menys accidents, sí, i les companyies... El problema serà quan hi hagi un mixte. Però jo pregunto, quan si hi hagi persones i màquines. La IA la programem els humans, la IA pot tenir errors, Albert? I tant, en tindrà moltíssims. I no hi ha cap mena de dubte. Per tant, també hi haurà accidents. Sí, és que aquest és un fals debat, que d'alguna manera, si incorporem sistemes d'intel·ligència artificial als cotxes, deixaran d'haver-hi accidents. Recordem que no és una qüestió únicament legal, és d'infraestructura. Els cotxes que són completament autònoms, o perquè siguin completament autònoms, necessiten d'una cosa que se'n diuen smart roads, o, dit d'altra manera, carreteres intel·ligents. Nosaltres no podem deixar un cotxe autònom per algunes carreteres del Ripollès, perquè molt probablement trobarà un cul de sac i es quedarà allà parat. Però aquest no seria l'únic problema. Doncs problemes tindrem. Moltíssims. Perquè tot arreu n'hi ha de culs de sac. Exacte. I molts. Ara bé, que ens faran un ús especialment per un transport públic o un transport de masses, com ja existeix, i que ens portarà en un trajecte molt delimitat un munt de persones, evidentment, això ja existeix, i fins i tot podríem dir que tindrem alguns cotxes autònoms en algunes rutes que estan molt ben senyalitzades, que estan molt ben capacitades des del punt de vista de la infraestructura, que ens permeten desplegar aquests cotxes autònoms. Però mireu, a San Francisco, on està actualment en proves, estan en proves dues empreses, Waymo i una que és, forma part bàsicament de Google, hi ha accidents. I alguns accidents són importants. I alguns han estat tan importants que han decidit que no deixarà, o més ben dit, que l'autoritat del transport els ha dit que no podrà donar una nova autorització. I entre altres coses, perquè hi ha hagut coses que són completament inacceptables des del punt de vista ètic, que és no transferir la informació respecte a aquests accidents de les companyies a les autoritats. D'acord? O minimitzar les conseqüències d'aquests accidents. Per tant, que passarà, molt probablement, però no és una qüestió únicament legal, és una qüestió de les possibilitats i de quina manera nosaltres acabem adoptant aquestes tecnologies. Nosaltres hem de decidir quines volem i quines no volem. Com ho veieu per aquí? Què hem de decidir i què no hem de decidir? Tu que ets una persona que estàs acostumada a programar, per tant saps de la complexitat, no?, que tenen les ordres, tot aquest món que ara sembla que estem definint aquí d'una manera molt senzilla, no?, que un cotxe vagi sol, no?, que sembla que veiem un món perfecte al nostre entorn amb les màquines. Això ho tardarem molt a veure-ho? Això es tardarà. Bueno, no ho sé, eh? No, jo m'imagino que sí. Què et diu el teu nas? El meu nas diu que es tardarà a consolidar tot. Es tardarà a que hi hagi una normativa. Es tardarà a que no es produeixin doncs, aquests accidents o aquestes situacions. El que sí que és veritat és que és molt probable que s'hauran de realitzar moltíssimes proves abans que tothom pugui fer-ne ús. Jo potser només afegiria una petita precisió tècnica, és que d'això que en parlem, que estem parlant des del principi, hi ha moltes tecnologies digitals en general i sistemes autònoms. Normalment quan parlem d'intel·ligència artificial es parla més aviat de sistemes d'aprenentatge a base de xarxes de neurones que tenen un problema suplementari, que és el fet que no sabem de fet el que estan fent. O sigui, perquè podem fer un cotxe autònom del qual sabem perfectament què està fent. Li donem unes regles i fa el que li diem, té uns sensors, li donem una certa lògica i fa el que li diem de fer. Mentre que ara el que estem parlant és més aviat de màquines que realment les entrenem a partir d'exemples, aprenen d'una certa manera, però no podem saber realment què és el que passa a dintre.
I és aquesta dificultat. No sé si heu vist algun dels robots que ja s'estan fabricant pel món i que fan algunes feines de vigilància o fins i tot alguns robots que ja fan acompanyament amb algunes persones. Bé, doncs, una d'aquestes empreses, que és Basca, té una de les seus a Barcelona, i es diu Alicis. Parlem amb el seu CEO, Eduardo Gómez de Tostón. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Bienvenido. Hola, ¿qué tal? Muchas gracias. Buenas tardes. La primera pregunta que le hago viendo, sobre todo los cuadros que tiene a su alrededor sobre estos robots, es ¿hay una fecha posible para empezar a ver estas máquinas en nuestro alrededor? Es decir, que tengamos un día a día con los robots. ¿Es posible y poner una fecha? Bueno, más o menos hay consultoras en el mundo que se dedican muy prestigiosas a realizar este tipo de estudios. Y según nos les preguntamos y según nos dicen, quedan unos 5 años para que esta revolución, digamos, robótica esté en el día a día. Ahora estamos en un proceso, digamos, de aprendizaje y de introducción en esta tecnología. Pero en un plazo de 5 o 6 años llegará, digamos, este boom, digamos, de este tipo de tecnología que aterrizará en nuestra vida cotidiana. No sé si la pregunta que le voy a hacer es un disparate, pero de la misma forma que ustedes están enseñando a las máquinas a cómo procesar, actuar, ¿las máquinas os están enseñando? Pues sí, a día de hoy ya sí nos enseñan. Pues ahora mismo, con los modelos grandes de lenguaje tipo GPT-4, las máquinas la verdad es que nos enseñan. Es decir, son capaces de hacer algunas operaciones, digamos, intelectuales mejor que las personas. No que todas las personas, pero sí que lo hacen de una forma mucho más rápida y lo hacen bastante bien, bastante bien. No todo, pero para poneros un ejemplo, ya los programadores están utilizando este tipo de herramientas para que le hagan determinadas partes del programa que tienen que hacer. Y la máquina directamente lo hace, hay que interactuar con ella para decirle que corrija un elemento u otro, pero a día de hoy las máquinas ya nos están ayudando haciéndonos cosas de una forma más rápida y a veces mejor de lo que hacemos nosotros. ¿Las máquinas pueden hacernos mejores humanos? ¿Las máquinas pueden hacernos mejores humanos? Es una pregunta con trampa, ¿eh? Reconozco que va con un poco de trampa, ¿eh? Pues probablemente sí, pero eso también corresponde a los humanos ver qué uso se hace de ellas. Evidentemente es una tecnología tremendamente poderosa. Es la primera vez en la historia, porque hasta ahora estamos acostumbrados a las máquinas que son más fuertes que las personas. Los coches son más fuertes, más veloces, pero son, digamos, cualidades físicas. Pero nos enfrentamos a que esta es la primera vez en la historia que las máquinas puede que sean más listas que las personas o que tomen mejores decisiones o que hagan cosas, digamos, de índole intelectual mejor que las personas. Entonces, es un reto muy, muy, muy importante. ¿Y a usted eso no le da miedo? Hombre, pues... Porque cuando lo dices, solo pensando, ¿no? Dices, bueno... Sí, a ver, os lo comento tal cual, pero uno de los motivos por los que estamos metidos en esto es porque queremos verlo desde dentro. Es decir, no queremos sorpresas, ¿no? Entonces, sí que es cierto que es una tecnología tremendamente poderoso. Eso no, no nos podemos engañar. Entonces, yo creo que algo de respeto y cuidado se debe tener con ella, porque la potencia que hay detrás, a lo mejor no hoy, pero la que pueda haber dentro de 3, 4 o 5 años, es bastante respetable. Por lo tanto, es muy importante, Eduardo, que tengamos muy claro la importancia de los datos, del filtraje de los datos, de cuándo se deben entregar y cuándo no se deben entregar, y sobre todo que no haya fisuras. Claro, a ver, la inteligencia artificial basa su inteligencia en generar patrones, es decir, nosotros, las personas, también aprenden. Cuando alguien aprende algo es que ha sido capaz de generar patrones, es decir, un niño pequeño ve un perro y le dicen, ese es un perro, pero luego ve un gato y dice, perro, y dice, no, gato. Entonces, eso se repite muchas veces y al final se genera el patrón mentalmente de lo que es un perro. La inteligencia artificial hace lo mismo, pero claro, la inteligencia artificial no tiene esa cotidianidad que tenemos nosotros, sino que se alimenta de datos,
A partir de esos datos se generan patrones. Entonces, la fuente, el origen de toda esta capacidad son los datos. Los datos que se utilizan para entrenar la inteligencia y luego los datos que utiliza la inteligencia para obtener resultados una vez entrenada. Muy bien. Eduardo Gómez de Tostón, que podríamos estar hablando de esto toda la noche, sí. Porque es muy largo. En sí. Todo caso, para asomarnos un poco y para ver la importancia de la robótica y la IA, creo que lo hemos hecho y lo hemos conseguido. Muchas gracias. Un saludo a toda la gente de Alesis. Que vaya muy bien. Un abrazo. Muchas gracias. Venga, un abrazo. Que vaya muy gracias. Bien. Hasta luego. No gracias. Sé si vosaltres heu tingut la mateixa sensació, però quan escoltàvem no, a l'Eduardo, és a dir, tot el que pot arribar-nos a ocupar la robòtica, no fa por? O és perquè nosaltres des d'aquí no ho vivim tant? Por no hauria de fer, de fet. Perquè no te'n fa, Àlex, de por? A mi personal, jo crec que potser és d'aquestes coses que quan les mirem de lluny fan més por que quan les coneixem una miqueta. En tot cas, serà una cosa que serà accessible amb una certa facilitat, fins i tot el que diem amb qualsevol persona del mòbil, cada cop la interacció amb les màquines el que fa aquestes coses que cada cop és més fàcil, és més accessible per tothom. I d'alguna manera l'únic risc és aquestes coses, que algunes de les feines que fem actualment d'alguna manera canviaran la manera en què les fem i per tant la gent que les fa. Com es pot canviar la manera de fer les coses? Adaptant-nos. I hem d'estar preparats per? Hem d'estar preparats per als canvis que vindran. Els quals no ho sabem. Potser és aquesta part que potser sí que fa una miqueta de por, perquè l'ésser humà sempre té por en el desconeixement. De fet, la por és una emoció que sentim davant de lo desconegut, sempre de la vida, no? És a dir, tenim por quan no sabem què ens passarà amb les coses. Sí, és veritat que hi ha aquest component i és inevitable perquè hi ha un apartat al voltant de la tecnologia que és la ciència-ficció. I totes les cultures sempre han tingut aquest apartat per projectar doncs, el futur i les seves pors i les seves ansietats. Però tornar una mica a la robòtica, i especialment al vídeo que veiem ara mateix, podíeu veure doncs, bueno, un dels robots més famosos, no?, de Boston Dynamics. Però hem de pensar que la gran majoria d'aquests robots no ens han de fer por, tot i que alguns tenen uns dissenys que ens els podríem pensar millor, però la gran majoria d'aquests robots el que faran són feines que s'anomenen les 3D, no? Les Dirty, Dangerous and Demanding. I això què vol dir? Doncs que nosaltres no haurem de fer aquestes coses, no hem de baixar ni les clavegueres, no hem de pujar les alçades, no hem de fer segons quines coses que requereixen d'un esforç sobrehumà. I per tant, per això estan els robots. De fet, hi havia el quatre potes, que fa una mica més de sí, por, però el sí, Pepper, que sí. També l'hem vist, que és aquest robot que crec que a la Garrotxa en teniu un. A l'Institut Montsecopa, sí, sí. A la Garrotxa, hi ha un i que està en col·laboració amb un del País Basc. De fet, us reconeixeré que jo hi he presentat un acte públic, anava a dir a quatre mans, diguem, no, a dues potes i a quatre mans, i seguia a la perfecció, eh? O sigui, realment feia molta por. I el que veiem, efectivament, quan estem en contacte o interactuant amb un robot, és que no podem menystenir les nostres facultats, les nostres capacitats. Evidentment, hi ha coses que les fan molt bé, però ens adonem molt ràpidament que els humans som molt, molt evolucionats. Sí. Tenim unes capacitats que no hem de menystenir en cap cas. Per tant, ens posarem nosaltres als nostres límits, no? Potser? Sí. A veure, la robòtica tindrà diverses vertents. La que més coneixem ara és la industrial, evidentment. Però ara, amb l'arribada de la intel·ligència artificial, pot arribar a les llars en un moment donat, en un futur hipotètic, com s'ha vist a la ciència-ficció. És qüestió de que això es democratitzi. Evidentment, és qüestió de preu, possiblement, que la tecnologia evolucioni suficientment i que s'aconsegueixi que les persones hi confiïn, lògicament, si no... Deixa'm comentar que ara que parles de robòtica industrial, que tots ja estem, hem vist robots, precisament una de les característiques de la robòtica industrial és que és de lo més segur que hi ha. El primer que es tracta és la seguretat. Ningú pot entrar allà on el robot podria fer. Per tant, jo crec que sigui automatitzat i que sigui potent i ràpid, això no té per què ser perillós. Ara bé, tenir por, una certa por, jo diria que és bo simplement per tenir precaució, no per fer-ho, sinó per saber com fer-ho de forma segura. Sí, però en el cas d'intel·ligència artificial, que és el que ens atany, clar, arribem a un punt que el problema també és que aquest robot prendrà decisions pròpies. Sí. Ara, en un entorn industrial controlat que està allà tancat, lògicament, la seguretat és el primer. Haurà de ser així també quan sigui fora d'aquest recinte tancat. Àlex? Sí, només un punt, justament per això que deia sobre les 3D, el fet que fins ara
els robots o les màquines feien justament les feines aquestes perilloses i desagradables, repetitives, que no podien fer els humans. Ara, el que deia la persona que sortia al vídeo, és veritat que la diferència és que els robots, a més de ser més forts i més ràpids, són més llestos. I llavors la por que ens fa ara és que hi ha tota una sèrie de feines que abans no estaven en risc, justament aquelles que requerien coneixements i una certa intel·ligència, que són les que ara poden començar a estar en risc. Bueno, intel·ligència artificial, podríem estar això, molta estona parlant-ne, segurament tindrem por el dia que, quan acabem un programa com aquest, ens preguntem si algú dels que ha estat entre nosaltres és o no és un robot. Això algun dia ens ho podem arribar a plantejar, no? Quan tot això estigui molt evolucionat. I ens haurem de dir, ens pessiguem tots a veure si... algú ja es pessigava, eh? En tot cas, gràcies a tots cinc avui per acompanyar-nos, per posar-nos una mica de llum en aquest món que és molt desconegut per tots i que ens ve a sobre. Gràcies des de casa també per seguir-nos, a tots els telespectadors d'Olot Televisió, Televisió del Ripollès i els oients de Ràdio Olot i Ràdio Ripoll. I tornem d'aquí un mes, a l'odio a tothom. Que vagi molt bé, descanseu, bona nit. Travesses. Som una empresa familiar que construïm habitatges a la comarca fa més de 40 anys. Les persones i el lloc on han de viure sempre han estat part important per nosaltres. Actualment, estem construint pisos al centre d'Olot i a la zona del Pla de Dalt. Ens trobaràs al capdamunt del Firal o a la web travesses.com. Travesses. Construïm il·lusions. Travesses patrocina el programa Ho diu tothom. Microsoft Dynamics 365 Business Central és l'eina completa per la gestió empresarial. Dissenyada per a petites i mitjanes empreses, optimitzi processos, prengui decisions més intel·ligents i acceleri el creixement. A InfoOlot fem implantació de ERP, tant financera com per producció de l'empresa. També gestionem el servei de sistemes de xarxes, servidors i ciberseguretat. InfoOlot és una companyia amb gairebé 40 anys d'experiència, amb seus a Olot i a Girona, per proporcionar solucions immediates a empreses de tota la demarcació. InfoOlot patrocina el programa Ho diu tothom.